baixar l'altre també? Ha de baixar, això. Va, baixa, tio. Fot. Que em podeu deixar una maceta, si la teniu per aquí? Vas venir aquí, de maceta. Aquí, no. Allà n'hi ha dos. Allà n'hi ha més, al cada punt que hi ha els punts, potser un dia un quart i un ferro una mica de... Pots a veure si ho fem, no pot que fem encara. Però jo et vaig dir les mateixes... Haurà de fer el mètode...
Què necessiteu? Que l'agafa amb la tele. Pensa que no es podien parrar l'Alter. Però s'han parrat. No cal tocar l'Alter. Però és veritat. Aquest pis. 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 Bona part de la nova temporada de la família.
Moreno també. Thank you.
punt. Gràcies per la guitarra. Hola, bon dia. Bones. Sí, que m'escolti, sí, quan hagi de parlar el que vull dir, ja veràs com m'escolta. Bé, només, primer de tot, en nom de la secció local, els membres de la secció local d'Esquerra Republicana del Guaire, donar-vos la benvinguda i agrair que estigueu aquí. Us vull dir unes paraules, les vaig preparar ahir nit, ho hauré de llegir una mica perquè no estic massa serenya. Bueno, tornem a estar aquí avui reunits per celebrar junts aquest 11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya. Una diada que més que una commemoració d'una derrota, hauria de representar el triomf, la victòria de la voluntat. De la voluntat dels catalans i de les catalanes per resistir al llarg dels temps, siguin quines siguin les circumstàncies, els amics o els enemics, les misèries o les abundàncies que hi hagi hagut. Una voluntat que referma el nostre desig de ser, de seguir sent i de perviure. Després de 300 anys de submissió a l'Espanya aquesta de menyspreu, de repressió i de derecho de conquista, és evident que ha arribat el temps de la llibertat, a la qual tot poble té dret. Tenim uns veïns, una Espanya, per veïns una Espanya que practica aquest espoli fiscal, aquest menyspreu institucional, burles, incompliments sistemàtics i un llarg... Tot plegat només fa que refermar-nos en la nostra voluntat de persistir com a poble en la lluita per la nostra independència. Conscients que només comptant amb un estat propi serem capaços de fer front als reptes econòmics, culturals i socials que ara encarem amb dificultat. El poble català viu en aquests moments de la seva història uns moments transcendentals en què ha de decidir definitivament quin vol que sigui el seu futur nacional. És per això que es fa necessari tornar a sortir al carrer i donar suport al procés que hem engegat per recobrar les nostres llibertats nacionals. I és precisament per això que aquest 11 de setembre tornem a caminar pels carrers de Barcelona i tornem a reclamar unitat d'acció de les forces polítiques i de la societat civil, l'únic objectiu de la constitució d'un estat català independent. Fins ara tots, en més o menys mesura, hem treballat per fer créixer l'independentisme. Hem treballat tots i també ens han ajudat de per allà a les Espanyes. Però ara és el moment de guanyar. I
el 27 de setembre el que hem de fer és guanyar. I això implica un esforç addicional de tots. D'aquí al 27 de setembre el que hauríem de fer és explicar-nos. Hem d'explicar que la independència és el millor camí per assolir un futur millor. Al padrí aquest que té por de les pensions, al net que li fa mandra d'anar a votar, al company de feina que no creu que la viabilitat econòmica, no creu en la viabilitat econòmica d'una república catalana, a la tieta, al camarero que troba al bar, a la perruquera. Ens hem d'explicar. I hem d'animar a la gent a anar a votar. Anar a votar a independència. Assegurar-nos que els nostres coneguts hi van. I entre tots el que farem és fer possible aquest nou país que volem construir. I em us ho va dir, jo sóc una mica, m'agraden les frases dels escriptors que en saben un munt, i em us ho va advertir l'Estellers, que deia que no et limites a contemplar les hores, aquestes hores que ara venen, baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Així que unim-nos avui aquí, ara, a la tarda de la Meridiana i el 27 de setembre a les urnes, per guanyar-nos el dret inapel·lable que tenim a la nostra llibertat. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure. I avui contem, això ja sabeu que és un acte de partit, i avui contem amb la Neus Ramonet, que és la presidenta comarcal del Segrià d'Esquerra Republicana, que també ens dirigirà unes paraules. Bon dia a tothom, jo parlo una mica de pressa, però en fi, això sí que no puc canviar-ho gaire. La Federació Comarcal d'Esquerra, cada any, celebra l'11 de setembre, o és una tradició celebrar-lo aquí al Guaire. La veritat és que és un marc incomparable per començar a celebrar la Diada. Els patriotes catalans, els militants d'esquerra, els simpatitzants d'esquerra que van perdre la vida l'any 1714, pensem que nosaltres hem de ser dignes representants, dignes hereus d'aquella gent que va deixar la vida per nosaltres. Fa 301 anys, avui exactament, que les tropes borbòniques van entrar a Barcelona. Improviso una miqueta, perquè fa 301 anys que les tropes borbòniques van entrar a Barcelona, van matar el cos de la gent que l'estava defensant, però no l'esperit. Hi ha un refrany català que diu que el foc, per molt que el tapis, per molt que l'enterris, sempre fumeja. Ara és el moment. Nosaltres, el nostre esperit, l'esperit dels catalans, ha seguit fumejant des de llavors. Ara tenim el moment, ara és el moment que aquest foc, aquest esclat de joia torni a aparèixer. Estem a punt de tancar el capítol del llibre que compartim amb Espanya. Queden 15 pàgines. A partir del 27 de setembre esperem obrir el llibre que expliqui la història i el futur de Catalunya. Hem de ser-hi, val la pena, per Catalunya. Hem de ser-hi amb il·lusió. Aquests 15 dies, el que diuen les enquestes és que si cadascú de nosaltres aconseguim convèncer, explicant a 3 persones el nostre projecte, guanyarem de carrer. Per tant, un petit esforç, una mica d'esforç més, perquè val la pena. Ningú fa 10 anys es hauria pogut imaginar que estaríem aquí, en aquests moments, a 15 dies vista, de poder proclamar la República de Catalunya. Val la pena, seguim lluitant, companys. I com que som gent de cultura, a mi ahir em va arribar un correu d'un patriota en català, es diu Jordi Prenafeta, i penso que és adequat per aquest moment. El títol és una miqueta gran, però val la pena que l'escoltem. L'hora gran. No hi falteu a l'hora gran. Ja hem patit masses anys d'ofensa, massa por, massa sofrença. Ara és temps d'anar endavant. Que el país va despertant i tot sol prou bé es defensa. Que ara el poble es viu i pensa, i mai més no el sotmetran. La nació s'està aixecant per lliurar el darrer combat. Les trompetes han sonat, ara és l'hora triomfant. No hi falteu a l'hora gran, que és la història qui ens convoca. Tanta gent no s'equivoca i a tots junts mai no ens podran. No podrà dir han acabat qui no hi era convidat, qui no vulgui ser a la festa. I el temps sempre va endavant, no recula, no es fa enrere.
no hi serà el qui no hi era, ni podrà tornar l'instant. No hi falteu a l'hora gran, la devem als nostres avis, que amb la terra, el cor i els llavis van deixar-hi la pell lluitant, els milers que van patir la tortura i la presó, per combatre l'opressor, per adornar-nos fins aquí, a l'anònim militant que sents glòria, guany i fama, servar encesa l'alta flama que és avui foc esclatant. No hi falteu a l'hora gran, la devem a tants valents que en els més obscurs moments van seguir-se revoltant. Els qui van sentir la crida de bregar i resistir, els qui mai no es van rendir, els qui van donar la vida, els patriotes que al virant l'avenir van fer drecera, amb els mots o a la trinxera, cap a aquests moments vibrants. No hi falteu a l'hora gran, la devem als fills i als nets, i als seus fills i als fills d'aquests, que els futurs heredaran. Els qui ja naixeran lliures, sabran poc del nostre esforç, nous anhels durant els cors, somnis nous pels quals desviures. Però un dia, observant dalt del pal nostres banderes, ens preguntaran on eres quan tothom era lluitant. No hi falteu a l'hora gran, que s'acosta ja l'albada, fa tants segles sedejada per la qual hem maltat tant. Aixequem el cap amunt, que hem de fer un país nou. Diguem prou i fora el jou. Ara és l'hora, estem a punt. Entonem de nou el camp, el cant, recobrem la dignitat i guanyem la llibertat com els pobles lliures fan. Jordi Prefeta. Visca Catalunya! Si us sembla, ara cantarem els segadors i donarem per l'acte per tancat. Come fem cap.
Thank you.